Hola, jo sóc Snow. Avui som 24 d'abril de 2025. Em vaig quedar la mar, puta basura. No, no, és conya. Dissabte. Això? Està bé? Et... Jo. És jo. Quasi guanyo, però quasi. Ai, quasi. Gràcies. Ram. Ahir va ser Sant Jordi. Vaig fer classes amb la Patri i la Laura, les logopedes. Vaig portar un llibre. Ah, El nombre del viento. Fa, hòstia, 15 anys vaig comprar un llibre i vaig llegir complet i vaig encantar el llibre. És 10 de 10. És un geni. Després, la segona part és una trilogia. El temor de un hombre sabio. Vaig encantar la segona. I secundaris, per exemple, una noia i un noi secundaris. I va d'això. I la tercera no hi és. No hi és. Puta basura! Ja sortirà, però 15 anys. El nombre del viento, el temor de un hombre sabio i ja està. Ja està. La música del silencio està bé, és una noia i va treure un ajudant. Està bé, però i la tercera? On està? On està? Però és una obra mestra. I després, a les 5:30, a Sant Cugat, vam passejar amb la Mar i l'Eloi. Abans vaig buscar les parades i vaig trobar la Aina i la Marta, el, el noi. El noi i l'Aina, tenen un bebè. Fa 13 mesos. Hòstia, com passa el temps. Felicitats. I després, la Mar, l'Eloi i jo vam passejar per moltes parades i ja està. Per últim, fa 15 anys vaig descobrir un joc de Plague Inc. És això. 2012 va del món i jo controlar el virus. Em va enganxar molt fa 15 anys. Vaig passar complet i em va agradar molt. I el Covid, després de l'ictus, no podia parlar i, hòstia, és clavat, clavat a
Plague Inc. És clavat. És el Covid-19. És això. Demà a la nit anem a Terrassa a estrenar un pis, el Trapat i la Cristina. Estoy cansado, jefe. Estic cansat de la vida per al ictus. Que vagi bé i adeu.